Un total de 6 palistes del Club Natació Banyoles han participat aquest mes d'agost al tradicional descens internacional del Sella, que es disputa en el tram del riu que transcorre entre les localitats asturianes de Riondas i Ribadesella. Amb la d'enguany són ja 84 edicions d'aquesta prova que cada any atrau centenars d'esportistes vinguts d'arreu amb ganes de completar els 20 quilòmetres de la prova. La delegació banyolina, formada majoritàriament per sub-23, va acabar completant una bona actuació. Marc Serra va acabar en el lloc 182 de la general i va ser 48è de la categoria cau senior masculí. El banyolí va establir un temps d'una hora, 34 minuts i 53 segons. Pel que respecta als palistes sub-23, Laura Serra i Irma Julià van creuar l'arribada en el lloc 327 de la general, però van ser quartes en K2, amb un temps d'una hora, 53 minuts i 2 segons. Per la seva banda, Lluc Serramitjana competia en modalitat C1, on va ser tercer després de finalitzar 358è de la general, el seu crono, 1 hora, 58 minuts, 30 segons. Joan Mitjà va ser 39è en K1 masculí gràcies al seu lloc 401 de la general. David Darné també va participar en K1 masculí sub-23.